Vostè pregunta quina és la política general sobre el compliment de sentències. La nostra política és complir les sentències quan són fermes i, si no estem d'acord, doncs recurrir-les quan no són fermes. I això és la política general de qualsevol govern que complís amb la legalitat i complís amb les sentències com és este govern. Mire, la nostra política general respecte a l'aprenentatge de llengües és precisament el que hem dit des del primer moment, que és que tots els xiquets i xiquetes valencians aprenguen les tres llengües, castellà, valencià i anglès, cosa que evidentment no ha passat, no ha passat en els últims anys, no ha passat en els últims anys, i precisament per això nosaltres el que volem és que els xiquets i xiquetes tinguin garantit aquest dret, que no és que siga nou, és que durant molts anys vostès l'han vulnerat. Han vulnerat el dret dels xiquets i xiquetes a aprendre llengües, a tindre oportunitats, a que els drets els siguin garantits i que no passi com passa ara, que vostè pot trobar desenes de milers de xiquets valencians que no saben valencià i centenars de milers que no saben anglès. Precisament per això, precisament perquè el nostre compromís és que sí, que els nostres xiquets i xiquetes aprenguen, que es garantisquen els seus drets, que respecten la seva llibertat de poder accedir a totes les oportunitats en llibertat i en igualtat de condicions, doncs estem fent tot el treball possible perquè la puguen aprendre. I precisament ho hem fet i ho farem, a pesar de que a vostè no li agrada escoltar-los, als experts, no li agrada escoltar-los a vostè, no li agrada. Jo no, encara no he escoltat així quina és la seva proposta pedagògica. Es nota que no ha entrat mai a un centre educatiu a donar classe i no sap quins són els fonaments pedagògics per aprendre llengües. I com que no té aquest bagatge i probablement té aquest desconeixement, li costa escoltar els experts. Nosaltres no. Escoltem els experts, diguen el que diguen, per tal de posar damunt la taula quines són les seues propostes. I això és el que hem fet, escoltar els experts. No només escoltar els experts, posar damunt la taula els arguments pedagògics, que són que les llengües s'aprenen, com més llengües sabem, podem aprendre de forma integrada. Precisament per això cal un canvi metodològic, que és el que fa este govern que està posant damunt la taula. I a més, complint, evidentment, totes les lleis, totes, perquè vostè se n'ha oblidat unes quantes, i ara li diré per què. I no només la llei, sinó també totes les sentències, que vostè se n'ha oblidat unes quantes, i ara li diré, per què. I a més, escoltant i fent participar al conjunt de la comunitat educativa. Una comunitat educativa que vostè s'arroga la seva total representativitat i que resulta que en el 97% dels consells escolars han estat aprovats els diferents projectes lingüístics. 97% dels centres que han estat aprovats en consells escolars per majories de 2/3, 97%, que diria que no és una minoria, diria que no és ningú estat d'excepcionalitat, si és més bé de total normalitat, si hi ha 97% dels centres que ho han aprovat. Per tant, jo crec que aquest 97% necessita que se li diga, evidentment, que vostè és la que no està respectant la normalitat dels centres, tal i com van fer en el relat que vostè estava dient fins ara, 97%. I per què li dic això? Perquè el 97% dels centres havien triat. El 97% dels centres havien triat de forma consensuada en major de 2/3 i és quan vostès van presentar aquest recurs, anant contra la decisió dels consells escolars. Són vostès els que van contra les decisions dels consells escolars i de les comunitats educatives. Quan va ser presentada, votada i consensuada és quan vostès van presentar el recurs, anant en contra de la comunitat educativa, en contra de les decisions que havien estat consensuades. Per què? Pues perquè evidentment durant anys i anys no han garantit el dret dels xiquets i xiquetes i no volen que un govern com el nostre demostre que es pot garantir el dret dels xiquets i les xiquetes a aprendre llengües, a aprendre les diferents llengües, a tindre oportunitats per a millorar en, el seu futur. Precisament per això és el que nosaltres li diem i hem dit que és absolutament continua la normalitat en els centres, entre altres qüestions, perquè la sentència es fa referència a un decret que està derogat i per tant no té ningú tipus d'afectació en els centres educatius perquè el decret està derogat. Tan senzill com això. Vostè probablement no li importa que en els centres educatius es puga generar més desencant o menys, vostè l'únic que vol és generar polèmica per polèmica, però ja li dic jo que s'han aprovat en aquests 97% també ara amb l'aplicació de la llei. Una llei, per cert, que garanteix aquests drets del que li estava parlant, garanteix també, i això és especialment rellevant, que tots els xiquets aprenguin llengües. Recorda el debat perfectament de la llei. Vostè va dir que els centres educatius podien optar per 0% d'anglès, quan hi havia entre un 15 i un 25. Absolutament ningú ha optat per 0. Tots estan fent més anglès que amb vostès. Tots els centres educatius estan fent més anglès que amb vostès. I això és la diferència. I això és la diferència, senyora Gascó. I això és l'autèntica diferència. I també l'únic dubte que es va plantejar entre la paraula promoure. Allò de promoure que els centres educatius puguen avançar en l'aprenentatge de llengües i que puguen garantir els drets de xiquets i xiquetes. Promoure és ben evident que no implica imposar. Promoure vol dir fer pedagogia, vol dir incentivar, vol dir acompanyar. Igual que entre 15 i 25 no vol dir 0.
I per tant, vostè suposa que haurà de saber quina credibilitat té quan diu certes coses. Mire, deia respecte a la llibertat de les famílies. Respecte a la llibertat de les famílies està totalment garantit. Està totalment garantit en el procés d'admissió, que és en el moment en què les famílies trien, escullen, decideixen, en funció del model d'escola que volen, a quin centre volen portar els seus xiquets i xiquetes, tenint en compte no només la distribució de les llengües i els seus percentatges, sinó el conjunt de model d'escola, quin és el projecte pedagògic, quin és el centre que ells volen portar. I això està absolutament garantit. I és que no ho diem nosaltres, senyora Gascó. Això és el que diu el Tribunal Constitucional. Deixa sentència, suposa que s'oblida. És el que diu el Tribunal Suprem. Suposa que aquesta sentència també s'oblida. I és el que diu el Tribunal Superior de Justícia precisament al nostre decret d'admissió, que diu clarament que és el moment de l'admissió on els pares fan efectiva la seva preferència per un centre o un altre, en funció, entre altres coses, del projecte lingüístic vigent en cada centre educatiu. Ahí és on estan triant els centres, les famílies, quin centre volen portar el seu xiquet. I a més nosaltres, anant a més, a una obertura major de participació dels consells escolars o una obertura major de participació dels centres educatius i de les seves famílies, han estat triats en els consells escolars, han estat proposats pels centres educatius, pels directors, que són els que són competents en la llei que vostès van aprovar. La LOMCE diu que és el director del centre el que ha de determinar el projecte educatiu, és el director del centre el que ha de dir quin és el percentatge de les llengües perquè és una proposta pedagògica, és el director del centre que és el competent. Nosaltres fem, el director del centre és el competent, i tant que sí, per això també pot fer-ho participadament de la comunitat educativa en el Consell Escolar. I això és el que fem nosaltres. Són vostès els que van contra les decisions de les famílies. Són vostès els que van contra les decisions dels consells escolars. Són vostès els que van en contra de les decisions pedagògiques, de la base pedagògica, de que els xiquets i xiquetes aprenguin llengües. No els importa que aprenguin llengües. Només volen generar polèmica per polèmica. Si els haguera importat, no tindríem els índexs que ara mateix tenim d'aprenentatge de llengües. Si haguerem fet alguna cosa i no la van fer. I mire, precisament el que està proposant vostè és saltar-se les sentències, com li he dit, del Tribunal Constitucional, del Tribunal Suprem, del Tribunal Superior de Justícia. Això és el que està proposant vostè. Això és el que està proposant vostè. I mire, pel que fa al castellà, deixa de dir mentides. I li ho dic amb tota la claretat, deixa de dir mentides. En tots els centres educatius valencians, els xiquets i les xiquetes, al llarg de la seva etapa d'educació, vehiculen en un 25% de castellà. Vehiculen en com a mínim un 25% de castellà, que curiosament és el que diu el Tribunal Suprem que com a mínim s'ha de fer i que aquesta és la proporció raonable que s'ha de respectar en tots els centres educatius. Deixe de mentir, el castellà no està arraconat en el sistema educatiu valencià, està als límits que nosaltres volem que estiguen perquè els xiquets i xiquetes aprenguen de forma efectiva, perquè ens estimem les llengües, perquè volem que les aprenguen totes, perquè no tenim ningú problema en que aprenguen castellà, al contrari, volem que l'aprenguen, perquè volem que dominen el valencià també, no sé si vostès ho volen, i volem que dominen l'anglès també. Precisament per això fan més anglès que mai en els centres educatius que quan vostès estaven. Gràcies. Gràcies, conseller. Senyora Gascó. Mire, li ho he explicat abans, com que veig que no m'ha entès, li llegiré textualment algunes sentències. Per cert, el Tribunal Suprem, que jo sàpiga, és de l'Estat espanyol, no és de Catalunya. Per tant, suposa que el Suprem respon a la jurisprudència de tot l'Estat. Mire, suposa que deu ser, no? Mire, diu, respecte al Tribunal Suprem. Li he dit abans que el decret està derogat, per tant, no té cap tipus d'afectació. No diu les coses que diu vostè en la sentència, es refereix al decret, precisament perquè està jutjant el decret, un decret que està derogat, per tant, vostè queda clar. Però li deia que es deixa sentències, suposa perquè no li agrada complir-les. Una que diu del Tribunal Suprem del 2015 respecte a allò que vostè diu que proposa, i és que les famílies puguen decidir, com si es pogués decidir, per exemple, quantes hores de matemàtiques ho pot fer, no? Quantes hores ha de fer de diferents llengües. Diu textualment, seria una abdicación de la potestad de programación general de la enseñanza que corresponde en exclusiva a la administración educativa. Y considera el tribunal, seguint, que optar por la lengua oficial de preferencia vulneraría la ley por resultar contraria al fomento del uso progresivo del idioma. Respecte al castellà, també li ho dic perquè ho diu el Tribunal Suprem, no és el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ho diu el Tribunal Suprem, diu que se fija la presència mínima del castellano en un 25% de les hores efectivament electives, debiendo impartirse en dicha lengua oficial el área o las diferentes áreas y también otra área. Si vol, agarra textualment, ja que està aficionat a això, agarra textualment el que diu la sentència i es llegeix la llei, que crec que no se l'ha llegida, igual que no havia llegit allò del 0% que vostè volia veure dins d'un 15 i un 25, perquè resulta que és exactament
còpia literal exactament el que diu la nostra llei aprovada per les Corts Sobiranes del poble valencià, que és on s'han de decidir les lleis, que és on s'han de posar cadascuna de les legislacions. Per tant, deixe de mentir, tots els centres educatius vehiculen en castellà, tots els centres educatius vehiculen en castellà conforme posa també la pròpia llei. Respecte al que vostè parla dels recursos al Constitucional, mire, jo crec que ha deixat bastant clar que l'únic dubte, i així ho ha manifestat també el Ministeri, i vostè ho sap, és respecte a la paraula promoure, i diria que promoure fins i tot està en l'Estatut, fins i tot està en la llei d'ús. Per tant, suposa que a vostè li agradarà també aquesta paraula promoure. I mire, vostès ho recorren tot absolutament al Constitucional, allò que siguen avançar en drets, absolutament tot. Tot allò que vagi contra els interessos dels valencians i les valencianes, ahí estaran vostès, contra els interessos dels valencians i les valencianes, contra l'avançament dels drets i les llibertats, contra les més persones més oprimides, ahí estan, perquè vostès estan en aquest 3%, nosaltres estem en el 97%, entre altres qüestions, contra la pobresa energètica, contra la funció social de l'habitatge, contra l'accés universal a la salut, contra les condicions laborals. Per què estan en contra de millorar les condicions laborals del professorat universitari? Per què? Perquè estan en contra dels valencians i les valencianes, perquè estan en contra de les millores laborals, perquè estan en contra de que els xiquets i xiquetes aprenguen llengües, perquè estan en contra i únicament saben senyalar aquell que pensa diferent. Això és l'únic que saben, això és l'únic que s'han dedicat, per això no han fet que els xiquets i xiquetes aprenguen llengües. I mire, podem pensar diferent, i jo crec que és legítim, i jo crec que podem pensar i podem proposar, però és que han abandonat la política. Han abandonat la política, no estan proposant res, encara no han escoltat una proposta pedagògica, només he escoltat assenyalar a qui pensa diferent. És una vergonya, i li ho vaig a dir, és una vergonya la campanya que estan fent contra els docents valencians. És una vergonya. En els centres educatius no s'adoctrina, en els centres educatius s'educa en llibertat, perquè els xiquets i xiquetes siguin lliures, siguin crítics amb ells mateixos, amb les ideologies dels seus pares, amb les ideologies de tot el món, perquè puguen aprendre en llibertat. I mire, així un diputat s'ha aficionat a regalar llibres, jo li regalaré un vídeo. És una pel·lícula que jo suposo que vostè la coneix, i si no la coneix, m'agradaria que la vera, que és La llengua de les mariposes, i diu clarament, estic segur que vostè reflexionarà, i si no ho fa, ho haurà de fer mirar, perquè als mestres se'ls ha de deixar treballar en llibertat i no s'ha d'anar contra ells. Ara li la regalaré, reflexione, acabe a missa campanya i faça que els xiquets valencians puguen aprendre llengües en total llibertat.